La Generalitat anuncia restriccions a tots els sectors econòmics amb especial èmfasi als bars i restaurants. Tona ha presentat aquest matí els nous pressupostos participatius que destinaran 50.000 euros a millorar el municipi. L'Ajuntament de Manlleu ha creat una ajuda social per fer més fàcil els confinaments a les persones vulnerables. El festiu del 12 d'octubre ha fet que milers de persones s'hagin desplaçat al Montseny creant grans col·lapses. El Procicat ha anunciat noves mesures per fer front a la Covid-19, aquesta vegada molt més restrictives i al límit per evitar un nou confinament general. Els grans afectats han estat els bars i restaurants, que es veuran obligats a tancar les seves portes durant els propers 15 dies. Només podran fer funcionar la seva cuina per fer entregues per emportar o per repartiment a domicili. Els restaurants d'hotels, a més, només podran servir els seus hostes. El govern també limitarà l'aforament a mercats i comerços, així com a l'activitat als gimnasos. Aquestes noves mesures del Procicat passaran per davant de totes les resolucions que s'han aprovat durant les últimes setmanes i serviran com a criteri únic a tot Catalunya. A més de totes les restriccions, el Procicat també ha recomanat evitar els desplaçaments fora del propi municipi per limitar la mobilitat de persones i la possible expansió del virus. A les mesures anunciades avui s'hi sumen la cancel·lació de tota l'activitat esportiva en matèria de base de totes les federacions esportives catalanes i també la suspensió de les classes presencials a totes les universitats de Catalunya. Tona ha presentat aquest matí una proposta nova, uns pressupostos participatius municipals. Una idea que ja havia aparegut al poble fa un parell d'anys a l'anterior legislatura i amb l'anterior equip de govern i que va arribar en forma de prova pilot i en un format totalment diferent. Ara, els pressupostos participatius de Tona arribaran al municipi d'una manera molt semblant a les fórmules que hi havia a diversos municipis de les comarques d'Osona i el Moianès. Els habitants de Tona podran proposar diferents projectes i després votar-ne fins a tres. Fins ara, tot i realitzar petits processos participatius, la posada en marxa en primer terme del nou govern i posteriorment la Covid ens ha impedit poder-hi aprofundir com haguéssim volgut i iniciar aquesta participació amb prou potència. No obstant, també teníem clar que aquesta participació volíem que tingués unes bases sòlides per començar a treballar-hi, per tant, des de l'inici del mandat, tant des de l'equip de regidoria de participació, comunicació i transparència, com des de l'equip d'alcaldia hem estat treballant per imaginar totes aquestes eines que els podrien i la faran fer possible i ara dels propers mesos anirem desgranant com s'organitzaran les regidories obertes, quins processos participatius se'n derivaran i ara avui ens omple de satisfacció poder començar aquesta passa endavant amb la posada en marxa dels pressupostos participatius 2020. Uns pressupostos que permetran per primera vegada als tonencs i les tonenques realitzar propostes, barolar-les i votar-les en un resultat que serà vinculant per un valor de 50.000 euros i que s'executarà amb el pressupost de l'any 2021. Les propostes passaran diferents filtres per assegurar la seva viabilitat i una comissió formada per diferents agents del poble i els tècnics municipals les validaran. En aquest cas crearà a part una comissió de seguiment que s'encarregarà de vetllar pel bon funcionament del procés participatiu on s'ha escollit que la ciutadania tingui un pes important. De manera que en aquesta comissió hi haurà representants de diferents espais, com pot ser tres representants de la ciutadania, tres representants de les entitats, representants dels grups municipals del consistori, el regidor de participació en Guiu i o altres membres de l'equip de regidoria de participació i la tècnica de transparència i participació de la Sílvia. Per tal de poder formar part d'aquesta comissió, ja està obert el termini per inscriure's i hi ha temps fins al dia 28 de novembre. Els tonencs i tonenques podran votar a través d'una plataforma segura de la Diputació de Barcelona, a més d'alguns punts presencials. Serà a través de la plataforma de participació ciutadana Decidim, que és una plataforma digital de la Diputació de Barcelona
que ens garanteix disposar d'un canal obert, segur, accessible i ens permet tant la presentació de les propostes com la seva votació segura. Després també és una eina que ens permetrà que la ciutadania pugui accedir a la informació de tot el procés en qualsevol de les seves fases, donant així transparència a tot el procés. Per altra banda, val a dir que també facilitarem la participació de forma presencial per qui ho vulgui o necessiti des de l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Tona. La presentació s'ha fet a l'Espai Muriel Casals, lloc que ha de vehicular la vida de les entitats del poble. L'Ajuntament de Manlleu ha posat en marxa un servei d'acompanyament a famílies vulnerables perquè puguin passar un hipotètic confinament en millors condicions, en cas que tornem a quedar confinats durant les properes setmanes. Des que Vic i Manlleu van haver d'implantar mesures restrictives, el consistori manlleuenc ha ajudat a una dotzena de famílies en situació de vulnerabilitat perquè puguin complir els tancaments amb totes les garanties. Ja a partir del cribatge que vam fer a finals de setembre, ens vam adonar que un dels principals problemes que teníem estava en el compliment de les quarantenes. No? Ens adonàvem que hi havia nois que havien d'estar confinats i que estaven als parcs jugant. Per tant, creiem que el cribatge, sense fer un seguiment de les quarantenes del seu compliment, ens serviria de poc. Aquesta tasca es va posar en marxa després del cribatge massiu fet a la vila i s'ha coordinat entre el Departament de Salut, l'Ajuntament de Manlleu i els treballadors socials. Es preocupava de que es sentissin malament i es sentissin una mica rebutjats, no? Per tant, era important que trobessin l'Ajuntament al seu costat i el personal de serveis socials al seu costat, no? I aquesta va ser l'opció que vam prendre. Podien haver set altres, no? Però vam creure que l'important era, per fer que la gent seguís la quarantena, era important que se sentissin acompanyats i que no se sentissin bitxos raros, sinó que se sentissin part d'una ciutat. Des de l'Ajuntament de Manlleu expliquen que aquesta mesura no és per castigar ni fiscalitzar les famílies, sinó per ajudar-les en moments de dificultat i superar la vulnerabilitat. Anem a fer que es compleixin les quarantenes, però des del punt de vista de que les famílies se sentin acompanyades per el propi Ajuntament, no des d'un punt de vista punitiu ni un seguiment invasiu, no? Sinó un seguiment més d'estic aquí i estic per ajudar-te. No? Aquesta és la decisió una mica que vam prendre. L'Ajuntament mantindrà aquest protocol durant les properes setmanes i mantindrà els parcs i recintes esportius tancats durant els propers 15 dies. El Montseny ha viscut un col·lapse de visitants durant el cap de setmana del 12 d'octubre. Des que es va acabar el confinament, els indrets habilitats per a la visita del Parc Natural del Montseny han tingut un increment de visitants considerable. Aquest últim cap de setmana llarg, l'afluència de cotxes als aparcaments, vorals i camins ha estat exagerada. Les ganes de sortir a gaudir de la natura en família s'ha sumat a l'explosió d'una temporada de bolets extremadament bona. Des dels ajuntaments dels pobles i la Diputació de Barcelona han hagut de posar mesures per contenir l'allau de visitants. Hem ajuntat tots els municipis, alcaldes, òrgan gestor, que és Diputació, hem realitzat reunions amb Mossos d'Esquadra i tots junts, com sempre, s'ha d'entendre que fent pinya i anant tots junts trobarem més solucions i podrem gestionar més la situació. Uns col·locant la senyalització corresponent dins del municipi, els altres, la gestora de lo que és el Parc Natural, també posar informadors, més horaris i més guardes per establir més control, tot i que ells no tenen règim sancionador i estaria bé pues, que en tinguessin. Els mateixos visitants, fins i tot, s'han trobat sorpresos per aquesta situació. Ha sigut una passada. Quan hem arribat aquí i hem vist que no podíem quasi ni aparcar, hem dit, mare meva, tots hem pensat el mateix avui o què passa, no? Pensaven que al ser el pont tothom havia marxat fora una mica més, però veiem que no, que tothom hem pensat venir a la muntanya. Bueno, una mica sorprès perquè, bueno, no esperàvem tant en aquest cap de setmana que no feia bon temps, no preveia bon temps, però bueno, tothom vol sortir i la muntanya és el millor lloc. La veritat, quan sortim tots a la muntanya sembla que no hi hagi un altre lloc i ens trobem tothom aquí. Veus molta gent sense mascareta també, pensant que bueno, va, aquí estàs més relaxat i tal, però bueno, és que hi ha molta gent, no sé com serà pel camí, però
Déu-n'hi-do. Altres espais d'Osona, com la Creu de Gurb, també han patit episodis de gran massificació.